El nou servei de neteja de Sant Antoni té 27 vehicles, un 40% més que abans. Una flota renovada que des de l'1 de novembre patrulla els carrers del municipi en 3 torns que cobreixen pràcticament tota la jornada. La plantilla també ha augmentat un 10%. Quan es vega ja veurem, perquè de moment està molt brut. I els contenedors, tot fa pudor, els carrers... Ah, pues muy bien, la verdad. Porque la verdad que sí, porque se genera mucha basura cuando viene mucho turismo en las calles y todo, y está muy bien. Si no fuera por los perros y todo eso, pues estaría más limpio, pero por donde va andando, por el paseo y todo, da vergüenza de ir con las porquerías que hay ahí. Mira, ahí mismo hay una. El pressupost destinat s'ha augmentat en 700.000 euros i arriba als 4,7 milions anuals. Tot i així, l'import podrà ser inferior si la contrata no compleix amb uns paràmetres estipulats, com el nombre de tones de residus recollits o els metres de la via pública netejats. Volem que es compleixin i, una volta implantat, doncs que el servei s'estiga fent tal com toca. Llavors hi haurà inspeccions setmanals, quinzenals, mensuals, i en funció del que es trobi doncs hi haurà una repercussió en el rebuig viral. També es netejaran els espais verds i les platges tot l'any. A més, en una segona fase, a partir de l'1 de març, es posarà en marxa el nou servei de recollida de residus que amplia freqüències.